Hola, mireu, m'enxampeu justament mirant-me la guia de Suïssa, perquè escolteu una cosa, és que marxem ja cap a Suïssa. Del 18 al 24 de juny farem aquest viatge per aquestes terres absolutament meravelloses que combinen les tres coses que més ens agraden al centre europeu: art, història i paisatge. Paisatge de tot tipus, a més, perquè veurem tres llacs, veurem el llac Léman, el llac d'Annecy i el llac Bourget, però no ens oblidarem pas del Mont Blanc, i és que agafarem un transport especialment per anar a veure aquest paisatge únic, que ja us dic que per sempre us quedarà gravat a la retina, us ho asseguro. Però també combinarem, com us deia, amb art i amb història, visitant grans ciutats, per exemple, com Ginebra, una ciutat plena de vida, plena de racons, plena de històries per explicar. També Annecy, aquesta Venècia alpina que diuen, un lloc preciós, molt romàntic, amb aquests canals que travessen el casc antic. I també petits poblets més tranquils, com per exemple Ivoire, però també Thonon, que és el lloc on dormim, de fet. Thonon és un petit poble que es troba justament a les ribes del llac Léman. Per tant, imagineu-vos poder dormir i llevar-vos veient aquestes vistes espectaculars. Així que, si ens voleu acompanyar en aquest viatge, jo encantadíssima, us animo moltíssim. És un viatge de veritat molt bonic, que, com us dic, combina diverses coses, ho té tot. I, de fet, també té moltes curiositats. Per exemple, voleu saber què tenen a veure Freddie Mercury i Mary Shelley? Doncs aleshores, veniu del 18 al 24 de juny aquí en el viatge de Suïssa. Us espero.